passat dissabte, dia 23, i un cop transcorreguts més de 7 anys de variacions del projecte inicial, que va estar rectificat gràcies a les aportacions i reivindicacions de les associacions de veïns de Maresme i Besòs, va estar inaugurat el primer tram de la Rambla Prim, que uneix el carrer Llull amb el carrer Cristóbal de Moura al barri del Besòs. La Rambla constitueix un eix urbà que enllaçarà el barri de Sant Martí amb el de Sant Andreu. Pel costat de muntanya, connectarà amb el segon cinturó i a la banda de mar amb el cinturó del litoral. L'obra ha estat realitzada per l'arquitecte Xavier Sant Josep i té unes dimensions de 60 metres d'amplada i disposa de 4 carrils en cada sentit per la circulació viària. Molt cordialment als veïns i naturals del Clot. Aquí, al Besòs, els estimem molt les seves activitats que fan amb la tele. Moltes gràcies. A la part central conviuen un terra bassa de rajola i una àmplia zona verda. Una de les notes dominants del passeig és la seva forma còncava que limita amb una balustrada de fàbrica de rajola, així com la il·luminació, que està constituïda per uns originals fanals de 12 metres d'alçada. A més, coincidint amb les cruïlles dels carrers, s'han construït unes placetes on s'han situat els bancs. Al llarg de tot el dissabte, els veïns del barri van gaudir del naixement d'aquesta nova Rambla, ja que es varen organitzar diferents activitats per la mainada, així com un seguit d'actes promoguts per les entitats de la zona. Avui inaugurem la Rambla Prim. Abans es deia carrer Prim, ara s'ha convertit efectivament en una Rambla. És 500 metres que fem des del carrer Cristóbal de Moura fins al carrer Llull. La Rambla, quan estigui acabada, arribarà al mar i arribarà fins al ferrocarril a dalt. Serà la més llarga de tot Barcelona, més que les Rambles, més la Rambla de Catalunya, per exemple. És la casa dels veïns, servirà perquè tothom pugui tenir un espai, jo diria, molt digne, molt usable per tothom. Hem aprofitat també per arreglar carrers del costat. No veiem, perquè sota terra encara no es veu tota la infraestructura de col·lectors que hi ha. En definitiva, hem tornat amb aquest barri del Besòs i amb aquest barri del Maresme part de la dignitat que els seus habitants mereixen. Cap a les 6 de la tarda, les autoritats municipals i del districte de Sant Martí, encapçalades per l'alcalde de Barcelona, senyor Pasqual Maragall, varen procedir a la inauguració oficial. Aquí bajo, unos vecinos dijeron: esta Rambla no nos gusta. Hace 2 años esto era un proyecto que nadie quería. Hablamos los vecinos. Se portaron enormemente bien porque entendieron el proyecto que el arquitecto quería hacer. Entendieron que esta es una Rambla que tiene que ser lo más singular que hay en Barcelona. Entendieron que tiene que ser una Rambla para pasear. Entendieron que tiene que ser una Rambla. ¿Veis estas farolas que hay aquí? Nuestros nietos dirán: en Barcelona hay 2 farolas bonitas, en el Paseo de Gracia y en la Rambla Prim. Y se une el barrio de Maresma con el barrio del Besòs. El presidente de la asociación de vecinos de Maresma, señor Mejías, tiene la palabra. Gracias, vecinos. Hoy es un día importante para todos nosotros porque acaba de nacer una calle nueva, donde antiguamente eran charcos enormes de barro
cuando llovía. Ahora, hoy, es una rambla preciosa. Antiguamente, dos barrios que casi nacieron a la misma vez, Besós y Maresma, se veían separados por un inmenso charco cuando llovía. Hoy, gracias al esfuerzo de todos, al esfuerzo del distrito, a la lucha de los vecinos por conseguir una rambla, hoy tenemos lo que tenemos. Y creo, quiero deciros que tanto la Asociación de Vecinos Besós como la Asociación de Vecinos Maresma, sus representantes, lucharemos y exigiremos al ayuntamiento aquí representado para que esta rambla, que hoy es una cosa preciosa, sea siempre igual y mejorarla lo máximo posible. Señor alcalde Pascual Maragall, señor regidor Joaquín de Nadal, autoritats i acompanyants, veïns i veïnes, por fin ja tenemos rambla. Ya era hora. Después de repetidos y prolongados aplazamientos, hoy inauguramos el primer tramo de la Rambla Prim que tanto esperábamos. Tarde ha llegado. Tarde ha llegado esta inauguración, pero ha valido la pena esperar. El señor Francisco Moral va a leer una poesía que ha dedicado a este acto. Buenas tardes, señor Maragall y autoridades, y a todos los vecinos aquí presentes. Esto va dedicado a las autoridades, a la Rambla y a ustedes, señores. Lo he titulado En busca del tiempo perdido. Hoy es una si un vergel, al ver con tantas palmeras lo que una riera fue hace varias primaveras. Es una hermosa avenida en el barrio del Besós, con tanta cosa bonita, mirémosla con amor. Aunque perdimos el tren en la estación de Pueblo Nuevo, la avenida de Prim es lo mejor del mundo entero. Concienciarse los vecinos y no dejar hacer los perros excrementos en el piso. Los peatones mal lo vemos. Remodelan nuestro barrio. Avanzamos en el tiempo y hoy se está inaugurando una avenida de ensueño. Vecino, de tu respeto para con la sociedad, se hará un barrio modelo para la ciudad condal. Buenas tardes, señores. Veïns de la Rambla Prim, president de l'Associació de Veïns del Besòs, president de l'Associació de Veïns del Maresme, senyor regidor Joaquim de Nadal, i els seus col·laboradors, que aquí estan, Oriol Morillo, i els altres col·laboradors. Per fi s'ha fet realitat, tarde, però ha llegat, el que tenia que llegar. El poble de Barcelona sap esperar, sap confiar, i té el resultat que es mereix. Què és aquest? Què és aquest? Hi ha molta gent que es pensa... Hi ha molta gent que es pensa que l'alcalde només està pensant en les obres olímpiques. I no és veritat. L'alcalde està pensant en les obres olímpiques perquè si ho fem malament quedarem molt malament davant del món i no pot ser. I per tant hi hem de dedicar moltes hores i ho farem molt bé i quedarem molt bé. Us ho asseguro d'això. I el poble de Barcelona ho sap. Quedarem bé, però l'alcalde s'ha de preocupar també d'una altra cosa, que són les obres no olímpiques, les obres de cada dia, de la vida de cada dia i de la vida de cada barri. I us asseguro que d'això ens en cuidem, amb en Josep Maria Serra Martí, regidor d'Urbanisme i de Serveis, amb en Joaquim de Nadal i amb tots els presidents de districte de Barcelona, que són 10.